Un vídeo impactant per transmetre un missatge contundent. Olot és 100% jove i diversa. Més de 30 nois i noies de la ciutat representen les diferents cares de la diversitat, cultural, d'origen, de gènere, de creences. A l'espot que ha promogut el Servei d'Atenció a la Comunitat del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, de la mà amb el Servei de Joventut del Consell Comarcal. La proposta, on han col·laborat tècnics i joves, ha suposat mesos de feina. Fins i tot es va fer un càsting per escollir-ne els participants, al qual van respondre uns 40 nois i noies. El que van fer va ser també una proposta, primer, treball tècnic, quina idea podria ser el vídeo, i més endavant vam estar generant algunes trobades amb joves per explicar la idea, recollir propostes, reflexionar sobre els temes de la diversitat i d'aquesta manera anar concretant el que ha sigut, el que s'ha materialitzat com aquest vídeo. El resultat final, elaborat per la productora Ginkgo Audiovisuals, va presentar-se oficialment abans de Nadal i se n'ha fet difusió a través de les xarxes socials. A més, per Setmana Santa, tornarà a projectar-se a les pantalles dels cinemes Olot. 100% jove, 100% diversa, 100% Olot.